que vol fer la jugada individual, surt el porter Dani i aquí s'hauria d'acabar, eh? Dani Jiménez, que fa el llançament llarg, amunt cap a la punta d'atac, toca amb el cap Xavi Molina, que les atura totes, l'àrbitre no es mira el rellotge encara, ara sí, agafa el xiulet a la boca, a segona, el Nàstic ha pujat a segona. Vicente Moreno, el míster del Nàstic. Hòstia! Míster, enhorabona, ja tocava. Gràcies. Ah, Vicente Moreno, que m'aparta, perquè directament hi ha invasió de camp. És un error. Fons, pot seguir el míster, a veure on va. Segueix-ho.